El juvenil femení de l'Adam s'ha proclamat campió de Lliga per primera vegada en la història després de superar el Mercantil per 7-0. Les cerveseres no han fallat i han obtingut així el merescut premi a una temporada extraordinària en la qual han estat l'equip més regular. Les vermelles han convertit el darrer partit de Lliga en un mer tràmit i no han patit en cap moment del maig. Cerdán ha obert el camí cap al títol al minut 17 en definir a la perfecció una gran passada a l'espai de Peque, que ha castigat l'esquena de la línia defensiva visitant. 10 minuts més tard, Paula López ha estat objecte de penal quan s'infiltrava dins l'àrea per banda dreta i Núria Marín s'ha encarregat d'executar-lo. La central no ha perdonat i ha eixamplat la diferència. Les noies de Juli Garcia marxaven al descans amb un avantatge sòlid que no han deixat escapar. Només començar el segon temps, Peque ha fet el tercer amb un autèntic golaç. L'atacant ha realitzat una jugada personal enganxada al vèrtex de l'àrea i s'ha tret una rematada potent amb la cama dreta que la portera no ha pogut aturar. Amb la victòria i el campionat al sac, les cerveseres s'han dedicat a gaudir del tram final del partit i han pogut marcar més gols. Cerdán ha fet el quart, a encaixar un mal refús d'una jugadora del Mercantil i superar l'1-1 amb encert. El cinquè ha arribat de nou amb una passada en profunditat de Peque, aquest cop per Maria Pérez, que ha estat molt àgil en la conducció i precisa en la rematada final. El sisè l'ha fet Paula Rosales, arrencant cap a porteria des de l'extrem esquerra i executant un retall en el moment just per anul·lar la defensora i connectar un xut respotent imparable. I ja en els últims minuts del maig, els visitants s'han fet el setè en propi amb una jugada desafortunada originada amb un contraatac llançat per Paula López. La rematada de la davantera ha sortit rebutjada i el rebot ha acabat entrant a gol. Amb el xiulet final, les cerveseres han celebrat el títol de Lliga amb efusivitat. Les noies de l'Adam han fet història pel club, aconseguint el seu primer campionat només 5 anys després de la seva creació. Doncs realment super feliç. Crec que és un treball no d'un any, sinó de 3 per part meva i des de l'inici de l'Adam. Crec que és més que merescut per totes les generacions que han passat i han lluitat fins al moment per aconseguir que l'Adam estigui on està, ara mateix el millor equip de la Lliga. Per tant, crec que hem batut tots els rècords, tant de punts com de gols a favor, de gols en contra no, però bueno, tot queda per millorar. Però crec que hem fet una temporada excepcional. Hem de felicitar totes les jugadores, tot el cos tècnic, tot el club per fer realitat un somni. Per mi era una etapa diferent a la meva vida professional com a entrenadora, era un repte nou començar juvenil i hem aconseguit una fita per mi històrica per tot i el millor de tot és que ho hem aconseguit jugant bé a futbol, participant totes les jugadores o la majoria d'elles, amb una dinàmica de grup i de pares boníssima i crec que això és al final el que també ha fet que junt amb el talent i amb el sacrifici, el fet de la unió de l'equip i de la relació entre elles ha fet que això sigui possible i a partir d'aquí a gaudir-ho. I òbviament tinc l'obligació de recordar-me del Campionat de Catalunya, que ho tenim la setmana que ve, i que espero que també fem història ficant-nos a la final, que no hem aconseguit fins ara. Supercontenta i sobretot jo crec que ens ho mereixíem de sobres, o sigui, hem fet una temporada de 10, només hem perdut punts contra el Barça i contra l'Espanyol i bueno, vam aconseguir guanyar el camp del Barça i això és el que ens ha donat la Lliga, bàsicament. Però molt bé, una temporada de conya, de 10 i repetir-la l'any que ve. L'equip dirigit per Juli Garcia ha guanyat 31 partits de 34 possibles i només ha cedit un parell d'empats contra l'Espanyol i una derrota contra el Barça. De fet, la victòria de la setmana passada a Camp Blaugrana va suposar mitja lliga per a les vermelles, que han acabat la temporada amb 95 punts i 134 gols a favor, 32 més que les culers i les blanquiblaves. Però per damunt de tots aquests registres extraordinaris, el juvenil femení de l'Adam ha escrit la història practicant un futbol vistós i ofensiu, amb una proposta atractiva pels espectadors i divertida per a les jugadores, que han gaudit al mateix temps que han crescut i millorat com a futbolistes en una temporada de somni que quedarà per sempre en el record. Les noies de l'Adam tenen encara un últim repte al davant. Divendres jugaran les semifinals del Campionat de Catalunya contra el Reus amb l'objectiu d'accedir, també per primer cop, a la final de Copa.